Adiu Mireia. Adiu. Boià, diputada del Parlament de Catalunya. Digue-me, primer acte per una nova república de Val d'Aran. És un poc fort, això, no? No, jo penso que hem a 3 mesos d'un referèndum que he convocat des del govern de Catalunya i on els aranesos també ho hem de votar. La vet, aquests debats, penso que són més que de besuny, no són que en Aran, sinó en conjunt de tota Catalunya. El primer cop que sé en Aran, de muri que n'hi hagi molt i més. Hem començat per l'est, més caldria repetir el format en Bossós, en Viella, en Salardú, en tots els pobles, perquè la gent ha de poder parlar, ha de poder dir quina ha d'estar la relació d'Aran en la República Independent de Catalunya. Sé que Ero guanya en aquest referèndum. Jo penso que és un exercici molt saludable d'amassar-nos, expressar les idees que hem del futur del nostre país. Ça que là, és una gran evolució, perquè des dels anys 80 era l'Estatut de la Val d'Aran, 2006 sí és la llei de la Val d'Aran, i ara una república. És un passatge, petitament en 10 anys, de la subjecte del rei a ciutadans. És l'actu del canviament de la vida de la societat. És que la Val d'Aran és presta per fer això? Jo penso que nosaltres no és que siguéssim catalans, nosaltres som aranesi i se mos deurís una extra d'oportunitat en poder estar més aranesi encara. Hi ha oportunitat en poder canviar vera una de les causes de la relació que hem ara amb Catalunya, de més competències i decidir com podem gestionar les nostres causes. A veure, mantinguem-nos aquí en un costat, en un opinar, jo penso que és un error. A més encara, anar en contra d'un procés democràtic com pot ser un referèndum, que estem demanant constantment. Els aranesos i tots volem decidir. El nostre dret a l'autodeterminació és reconegut per les institucions i per les lleis catalanes. Com ens podem oposar a que s'autodetermine un poble que ens ha reconegut a nosaltres? Això és una incoherència i una oportunitat perduda en este un millor país parlant d'Aran. Los que són per refusar el referèndum parlen d'una Bible, la Constitució espanyola. De l'estat francès sabem que la Constitució se canvia cada 3-4 mesos. Què podem dir als aranesos que volen votar no al referèndum o que volen pas d'aquest referèndum? Jo m'agradaria molt que hi hagués aranesi que volen votar no, que vagin a votar i que antes, prèviament, venguen a aquests debats que ens expliquen per què volem votar no, que poguéssim un intercanvi d'idees, perquè són posicionament també il·legítim. Fins final no va des que voten o els que voten no, simplement va des que volen votar, volen decidir causes, i així hem de decidir una causa molt important que és el futur d'Aran. I això va de là des d'Ero i des de no, que hem de tot i a massa i després defensar aquesta posició de país tot i a massa és aranesi davant de les institucions catalanes si que guanya Ero en referèndum d'autodeterminació de Catalunya. L'endemà, el 2 d'octubre, el model serà la Confederació Helvètica o l'estat francès per al Principat de Catalunya? Ha de decidir tots els ciutadans de Catalunya i d'Aran. A partir del dia 2, si guanya Ero, comenci un procés constituent i hi hagués el moment en què Aran com a país, tot i a massa, tot i és que volem un futur millor entre Aran, ens hem d'amassar i defensar quin ha d'estar l'encaix d'Aran en Catalunya. Força Monde, en 2006, Força Monde gaitava pas ce que se passava en Catalunya. D'un per aquella data hi ha hagut un fut de manifestació pacífica i un fut de mèdias mundials, en francès també, que han parlat d'aquest processus extraordinari. A la Val d'Aran se senten exemplars d'aquest processus? Jo penso que no se'n parla gaire, o se'n parla en les cases, en els bars, més és important amassar-se que hi hagi molta gent que en parla. Ens hem de sentir interpel·lats de poder decidir en consonància d'això. És veritat que la comunitat internacional està acampant el que està passant en Catalunya. És un resum de més, si hem anat bé, com podem nosaltres dar esquiar a tot aquest procés democràtic. Força Monde en Aran vota no, de què se passa?
no passa res. Si la gent pot votar no, no passaria a res. Caldrà veure els resultats a nivell de tota Catalunya. Si guanya ERO en Catalunya i guanya en NU en Aran, començarà un procés de negociació en veure com s'ha de gestionar aquest resultat. Seran els aranesos els que hauran de cridar al son dret a l'autodeterminació que és reconegut per Catalunya. Jo, en aquest sentit, som molt tranquil·la. És més important que la gent vagi a votar, o no, que no se quede en casa. Que no se quede en casa perquè la història, l'oportunitat de canvi, l'oportunitat de millora dels aranesos les passarà per davant. Aquesta oportunitat és el 1 d'octubre. Has parlat tot ara del problema de la partidocràcia que frena la ciutadanitat. De quina manera la partidocràcia frena? Sí, jo diria que hi ha molta gent, multipolítics en Aran, molti no han vingut avui perquè han metides les llunetes de l'interès de partit. Estan campant les eleccions d'Aran 2019, d'ací 2 anys. Les eleccions als ajuntaments, les eleccions al Consell. No acaben de veure que això no va de partits, no va d'interessos personals, sinó que va d'interès de país. En aquest sentit, se cal metre les llunetes de país, començar a parlar, a coordinar-se i anar tutti a la UA, addelar d'ideologies i de partits, perquè els aranesos ens hi juguen molt en això. Hi ha forces d'associacions en Catalunya, de ciutadans, que han decidit de participar en aquest procés. A la Val d'Aran menys. Mais totes aquelles associacions reconeixen la Val d'Aran. És extraordinari per nosaltres de veure acord d'un país occitani administratiu francès, de veure de quina manera la capital, Barcelona, pensa quasiment sistemàticament a la Val d'Aran. És que els aranesos han consciència d'això? Jo penso que no gaire. Jo soc de les persones que penso que hem d'arregrair a Catalunya les condicions que hem ara, l'autogovern, la llengua, l'oficialitat de la llengua, les competències traspassades, més tostem més fàcil voler més i demanar més. Mos cau més sos, mos cau desplegar la llei d'Aran, mos cau més polítiques d'Aran. És molt fàcil pensar en nosaltres sense arregrair el que hem artenyut. Jo t'estem dient, comparem amb Occitània Grana, com ell maltractada per l'estat francès. I a la vegada, un cop ho hem comparat, dieu un d'encomde de la sort que hem del reconeixement que ens da Catalunya. Una altra comparació, si la Val d'Aran devient Espanya, quina situació la Val d'Aran risca de perdre? De començar l'oficialitat de l'aranès, i oficialitat que és reconeguda que en Catalunya l'aranès no és reconegut en la Constitució espanyola i per tant perderíem tot el model d'immersió lingüística i de presència de l'aranès en les institucions. Addelar d'això a nivell social, jo penso que hi hauria també perdes importants. Totes les competències que ara ens ha traspassat Catalunya, caldria veure si Espanya ens les traspassa. Se podríem comptar amb el govern propi, se podríem comptar amb un hospital de primer nivell, se podríem comptar amb els pompiers, se ens caldria anar amb metge a Saragossa en a Lleida, o se ens caldria anar a la universitat a Saragossa o a Madrid en a Lleida o a Barcelona. Tot això, aquells que defensen continuar amb Espanya, ser Catalunya independenta, ens hauran d'explicar i a la vegada ja trigarem pensant en el que és millor a la Val d'Aran. Per això que cal un debat, per parlar. Jo penso que és importantíssim poder parlar, discutir, si hem opinions contràries no passa res, després ens vam aprendre una biera i continuem estant tan amics. Merci. A vosaltres.